amistad con casi todos los niños que pasan, con todos los hijos de mis compañeros por la calle, donde paso siempre. Me voy muy bien con los niños. Ronaldinho es como un gran. La canalla se lo estima, trae una cara, que esta cara que dispara la filiación. Yo, oh no, es la mala. Dame este minuto y campalea. Si es que pelea, se pelea. Esta niña dice ea. Probablemente el actiu més gran que tinc que portar el Ronaldinho a Catalunya, que això no es pot valorar amb diners ni de cap altra manera que sinó des d'un punt de vista sentimental. Gràcies a ell, els nens de Catalunya tornen a ser del Barça com Déu mana. Ronaldinho és l'únic jugador del Barça que fa els exercicis d'escalfament d'abans d'un partit, sense deixar de jugar amb la pilota. Un espanyol ferit de mort i enfonsat en zona de descens visita el Camp Nou. Un derbi d'alta tensió en un altre partit vital per als blaugranes. Aquest ha estat un dels millors partits que ha fet Ronaldinho aquesta temporada al Camp Nou. Primer, amb un cop de cap, es va encarregar de neutralitzar l'avantatge de l'Espanyol aconseguit després d'un gol de penal de Raúl Tamudo. En només 9 mesos, els aficionats del Camp Nou s'han acostumat a les jugades de Ronaldinho que apareixen quan més falta fa a l'equip, encara que sigui per fer un gol de cap, que no és la seva especialitat. Ronaldinho deixa per després la floritura del partit. Uns minuts més tard, un cop de màgia amb una sensacional passada de taló per Javier Saviola serveix per encarrilar la golejada final per 3-1. Amb el marcador sentenciat apareix el bo i millor de Ronaldinho. Són aquells tocs brasilers que fan vibrar el Camp Nou, en especial aquesta autopassada amb l'esquena. Són les noves jugades que el crac brasiler continua inventant-se en cada partit per fer embogir els seus incondicionals i perquè el seu joc acabi fent la volta al món. Ronaldinho el que fa és fer una mica de model d'una determinada forma de comportar-se en societat, que és una societat molt competitiva, en la que maricona l'última, en la que et donen cops de colze, hi ha una persona que no pot tenir bon resultat sense necessitat d'humiliar el contrari, d'ignorar-lo, de fer aquest gest trivial i gairebé ritual que és al final intercanviant-se les camises. No, no. Al llarg de tot l'encontre, Ronaldinho busca el cos de l'altre no per fer una atacada, sinó per jugar, per recordar-lo que estàs jugant a futbol i que això els uneix més que no pas el separat. Ser un buen ejemplo, jugar contento y procurar mostrar que el fútbol es una de las mejores cosas del mundo. Eso que procura mostrar, decir que es el camino para la felicidad, es lo que pienso yo. La imaginación
primero de intentar hacer las cosas y luego de que le salen. Se inventa cosas y luego en realidad le salen. Hi ha ocasions en què la realitat supera la ficció. Només Ronaldinho és capaç de fer una jugada de mil millor que en un anunci. Va ser la jugada del penal que va acabar decidint els 3 punts del partit contra el Racing. Aquest dia se celebra a l'estadi el segon lloc de la Lliga. És el mateix dia que el Luis Enrique es retira del Barça. El nou ídol del Camp Nou, Ronaldinho, pren el relleu d'un dels últims vells ídols del Barça. Motiva que la gente esté toda entusiasmada en este momento. Fa molt de temps que ens dediquem a tocar amb els timbals i fer la ciutat per a l'Emanem, però sembla que veritablement ara, quan ha arribat el Ronaldinho, aquesta moda i aquesta cultura de Brasil s'hagi arrelat a Catalunya i puguem viure ara cada dia. Habla para mí que se tiene que salir un día de aquí para terminar no jugar más, porque aquí está un bello club y una tradición muy grande y prefieres quedar aquí do que salir a otro club. Pienso quedar aquí, aprovechar al máximo, jugar todo lo que puedo, continuar teniendo la vida muy buena que estoy teniendo dentro, fuera del campo. Estoy teniendo la vida perfecta. Nosaltres ens agradaria molt que Ronaldinho estigués aquí molts anys, no? I si fos possible, doncs que trobés una pubilla catalana i s'hi casés, perquè a part de que llavors estaria tota la vida aquí, deixaria de ser extracomunitari i això ens aniria molt bé. Sandra es un amigo de muchos años y bueno, si estoy aquí hoy es porque tenía una confianza muy grande en él y bueno, las cosas van a salir con el tiempo, puede ser que venga a casarme con una catalana y bueno, así aprendería el catalán más rápido.